Hola a tots, benvinguts aquí a Jai Mates. Seguim a la unitat de sistemes d'equacions i hem plantejat un problema que n'hi he dit de barreges. Per què? Perquè em diuen, en aquest cas, el preu d'un ingredient, el preu d'un altre ingredient, el preu per quilo, no em diuen quants quilos ho de menester, els barregen i al final surt un producte on hi ha una part d'un ingredient i una altra part d'un altre ingredient, i al final el preu final d'aquest producte final elaborat és el que em determina la participació de cada un dels ingredients. Sí? El podeu trobar, aquí l'he fet amb fabricació de tabletes de xocolata, però el trobareu de moltes maneres. Barreja de diferents qualitats d'oli o diferents qualitats de vi, o aleació de metalls, barreja de diferents qualitats de metalls, i determina, al final, demana quina és la participació de cada un dels ingredients amb aquella barreja. Per tant, és bastant senzill. Anem a mirar. Ens diu que el preu per quilo de cacau és de 4 euros. Preu cacau, 4 euros al quilo. I el preu de les avellanes, 6 euros al quilo. Són preus ficticis, me'ls he inventat. I també, aquí he fet un supòsit, és que per fabricar una tauleta de xocolata només intervé el preu del cacau i el preu de les avellanes i res més, i això és mentida. Caldria la mà d'obra, maquinària, etc. Hem simplificat la idea. I diu que volem fabricar 10.000 tauletes de xocolata de 100 grams. 10.000 tabletes de 100 grams, no? Una tauleta fa 100 grams, i com que jo al final això ho voldré en quilos, ficarem que 1.000 grams és 1 quilo, i així ja ho tenim bastant arreglat, no? Al final això què vol dir? Que això em resultarà 10.000 per 100, afegeixo 2 zeros, divideixo per 1.000, per tant, trec un zero, són al final 1.000 quilos. De xocolata, I aquests micros de xocolata, jo sé que els he de vendre a un preu de 45 cèntims cada tauleta, per tant, són 10.000 tauletes per cada tauleta. Són 45 cèntims, ja poso directament en euros, 0,45 euros. Per tant, el total de diners seran 10.000 per 0,45, que són 450. 4.500, perdó. 4.500. Exacte, si fos un euro serien 10.000 euros, però com que són 0,45, 4.500. Doncs ja està, ja ho tinc quasi tot a punt, això, Jo sé que en total, si sumo el cacau li dic, al cacau li direm X i a les avellanes li direm Y. Jo sé que el total de quilos de cacau més el total de quilos d'avellanes, això fa 1.000 quilos de producte elaborat. I jo sé que el preu són les avellanes que van a 4... No, el cacau que va a 4 euros, més les avellanes que van a 6 euros al quilo, això és igual a un total de 4.500 euros.
ja tinc aquí el meu sistema d'equacions. D'acord? Bastant senzill, Molt semblant al que fèiem abans d'unitats i preu, i diners. Recordeu? Unitats i diners? Semblant, Aquí al final jo sé el producte final, tinc el total de diners i el total de quilos. Bé, ara senzillament solucionem aquest sistema d'equacions. Jo ho faré per reducció perquè farem molta més via. Fixeu-vos, aquí tinc el de baix és 4x més 6y igual a 4.500. Em carregaré la x, per tant multiplico per menys 4. Fico aquí. Per menys 4. I em donarà, doncs, menys 4y, menys 4x, perdó, menys 4y igual a menys 4.000. I així encarrego les x i així fem molta més via. Fixeu-vos, 0, aquí em queden 2y igual a 4.500 menys 4.500, d'on la y és igual a, dividint per 2, 250. I la y què era? La y eren les avellanes. 250 quilos d'avellanes. Avellanes. I quant de cacau haurem de menester? Doncs si en total havíem de fer 1.000 quilos, no? Si x més y havien de ser 1.000 quilos, i sé que la y són 250 quilos, x és igual a 1.000 menys la y, que són 250, igual a 750 quilos de cacau. Val? Aquí he aconseguit la proporció que hi ha d'haver entre avellanes i cacau. Si és que al final vull aconseguir aquest preu. El preu de 0,45 per tableta. Val? No ha sigut molt complicat, no? Val. Bé, ens veurem aquí amb més exercicis. Ja hi mates. Fins ara.